una vegada hi havia 25 soldadets de plom. Duien el fusell a l'espatlla i un uniforme vermell i blau molt elegant. La primera cosa que van sentir quan algú alçà la tapa de la capsa va ser... Mira, soldats, soldats! El nen contemplà els soldats que li havien regalat i de seguida va fer un descobriment. Oh, aquest soldat només té una cama. Sí, quan el feien s'havia acabat el plom, però el soldat s'aguantava tan dret com els altres. I mira, un castell amb portes i finestres de paper i... Què és aquesta figura, pare? Sembla una ballarina. El soldat de plom havia vist també aquella noieta i com que tenia una cama alçada per ballar i no se li veia, va creure que també era coixeta com ell. Aquesta sí que podria ser la meva dona, però és massa bonica i viu en un palau, mentre que jo només tinc una capsa i encara l'he de compartir amb els meus germans. Quan es va fer fosc... Apa, fill meu, guarda les joguines. Tots els soldats van tornar a la capsa, llevat del nostre amic, que no parava de mirar la ballarina, immòbil sobre la punta d'un peu. A les 12... un ninot malcarat va treure el cap d'una capsa i cridar... Soldadet de plom, et mires massa la ballarina? I seràs castigat! L'endemà al matí... els nens van posar el soldadet coix a l'ampit de la finestra i de cop, per culpa del ninot malcarat o del vent, vés a saber, la finestra s'obrí i... Ai, que cai! El soldadet va baixar tres pisos cap per avall i amb la punta de la baioneta quedà clavat a terra al mig del carrer. Va començar a ploure. El carrer s'havia convertit en un torrent. Després, quan el sol va tornar a sortir, van passar uns pillets. Mireu! És un soldat de plom! Fem-lo navegar? Sí, però com? Aquí hi ha un tros de paper de diari. Fem-li una barca? Després de plegar el paper amb molta traça, la barqueta quedà enllestida i hi van posar el soldadet. Apa, cap a l'aigua! Mira, mira, ja corre cap a la claveguera. I anava de dret i s'hi va ficar. Que és fosc, això. Quanta aigua, mare de Déu. I quines onades. La barqueta de paper voltava i voltava. On aniré a parar? Si almenys estés amb mi aquella noieta tan bonica. En aquell túnel hi vivia una rata d'aigua molt grossa i volgué aturar la barca i el soldat. Tens permís per passar? A veure, ensenya-me'l. El soldadet estrenyia el fusell amb força sense contestar. La barqueta seguia avall. Atureu-lo! No apagueu l'arbitri! No té permís! Atureu-lo! Volia que els trossos de fusta i de palla i les pells de fruita i tot allò que flotava a l'aigua fes una barrera i aturés la barqueta. No em sentiu? No el deixeu passar! Però el corrent era cada vegada més fort. Al cap d'una estona... Què és aquella llum que es veu allà baix? De mica en mica es fa més gran. Oh, valga'm Déu! I aquesta mena de bramul de lleó! El soldadet tenia prous motius per tenir por. Al capdavall del túnel, l'aigua que arrossegava la barqueta anava a parar en un gran canal. La barqueta de paper corria torrent avall, però el soldadet de plom aguantava ferm, més dret que mai sobre la seva única cama. Ningú no podrà dir que he estat un covard. La barqueta va donar tres voltes i s'omplí d'aigua.
El paper s'estovava i ràpidament l'aigua cobrí la cintura, el pit i el cap del soldadet que pensava. Adéu, noieta del castell. Ara ja sé que no et veuré mai més. I mentre s'enfonsava, cantava com un valent. Tots els que som soldats de plom anem sempre endavant, cantant, cantant. Tots els que som soldats de plom anem sempre endavant, cantant. La barca de paper es va desfer del tot i el soldat va caure. I en aquell mateix moment... Què és això tan negre? Se l'havia empassat un peix. Què és això tan estret? Estirat i tot, no havia deixat el fusell. I així navegava fins que el peix començà a fer tot de salts i cabrioles. Ai, quin mareig! Finalment el peix es quedà quiet i al cap de molta estona el soldadet va veure altre cop la llum del dia i sentir una veu. I ara? Un soldat de plom. Un pescador havia dut el peix al mercat. Del mercat havia passat a una casa i la cuinera l'acabava d'obrir amb un ganivet. Mireu, mireu! Què passa? Què és això? Tothom volia veure el soldat de plom que viatjava a l'estómac d'un peix. Posa'l sobre la taula, que el veuré millor. Aleshores, el soldadet es va endur una gran sorpresa. Oh, si és la mateixa casa d'on vaig sortir. Els mateixos nens... Les mateixes joguines, el mateix castell i la mateixa noia a la finestra. La petita ballarina seguia fent equilibri sobre un sol peu i tenia els braços oberts. El soldadet estava a punt de vessar llàgrimes de plom. Ella em mira, però no em diu res. Un nen s'acostà al soldat i l'agafà. Aquest no serveix, només té una cama. I el llançà al foc de l'estufa. Quina escalfor, Verge Santa. Però seguiré ferm, abraçat al fusell. Se sentia tot ell encès i l'uniforme perdia els bonics colors. Tots els que som soldats de plom anem sempre endavant, cantant, cantant. En aquell moment s'obrí una porta i el corrent d'aire va endur-se la ballarina de paper que va caure al foc de l'estufa al costat del soldat. Va fer una flamarada molt bonica i va desaparèixer. Mentrestant, el soldat de plom s'havia fos. I l'endemà al matí, quan la minyona va treure la cendra de l'estufa, va trobar una cosa que la deixà molt parada. I ara? Què és això tan petit i tan estrany? Del bon soldadet només en quedava una mica de plom en forma de cor.